La secció de l'excusat. De Nadal! Oh, sí, anem de la mà. Oh, m'agrada. Este gesto que fa poliedres. Per cert, és el consultori de Nadal i esta setmana Rafa Nadal ha donat positiu en Covid. I, perquè i sempre... després d'haver dinat en el rei emèrito don Juan Carlos I. Això me fa molta gràcia. Està guapo, eh? Sí. Però crec que diuen que les PCRs de don Juan Carlos són negatives. Ah, que sí? Que no l'ha agarrat. Que no, però això, mira, però perquè Juan Carlos pensa en negatiu. ¿Y cómo es lo que digueres tú lo del positivo? De... Ah, es ya. Que yo soy muy positivo. Pues es que Nadal pues dona positivo porque es muy positivo. Com a, sí. ¿Cómo digueres tú, va? No sé, se va, se aixina. Sí, yo estaba pensando que igual el rey emérito de Juan Carlos no agarra la COVID porque igual al tindre la sangre blava, no sé, igual li pega d'una altra manera. Com les piles, que el negatiu és el blau i el positiu... Sabeu per què el rei Juan Carlos no ha agarrat la Covid? Perquè ell, amb tot el tema este del virus, pues... Se fia. No se fia. Vale. Bueno. Perdona per rayarte antes, però m'agrada que t'has casutxeritas. No, Sebastián, és que me vas traguent, me vas furgant, i al fin, si me busques, me trobes. T'he furgat. Bueno, anem a la primera consulta, voleu? Sí, per sí, favor. Sí, per favor. La primera consulta ve de part de... Emilio. De València. Exacte, tinc una consulta de Nadal perquè... Emilio. La vols fer tu? Perquè és de Nadal i claro, són aquestes coses quan te passen, quan te les qüestiones, ¿vale? Sí. No, llegis-la tu, per favor. Sí, jo així sóc un convidat. Panet... Sí, cuidado en les oclusives. Cuidado en les palatals, per favor. Ahí tenia que haver-me subratllat algo ahí. Vale, tira-li. El panetone sí o el panetone no? Panetone. Ok? Vale, tio. Obrim debat. Jo vull que me digueu que és un panetone, perquè no, és que no ho tinc clar. Vale, és que... Ai. Me fa molta gràcia perquè Héctor no sap lo que és el panetone. Entenc que és algo de menjar, per context, entenc que és algo de menjar. Que puc entendre que a lo millor, pues, escolta, no sap lo que és un panetone, però que m'ha fet molta gràcia quan jo li he dit, prim, jo vull fer una consulta. Panetone sí, panetone no. I m'ha dit, panetone, això què és? Sí, com... dic, hòstia, Héctor, no estàs molt posat en... me ho expliqueu. Exacte, vale, jo el que volia és... Héctor, Sebas, explica-me-ho. Tranquil, Héctor, si no saps el que és un panetone, ara vas a saber-ho, perquè el meu amic Sebas t'ho va explicar. Vale. Sebas, per favor, vale. Explica-li a Héctor què és un panetone. Que me quede clar. Perfecte, és que gràcies, Emilio, gràcies, perquè me dones l'oportunitat d'expressar-me i de ficar-me a prova... i de superar-me, sobretot això. I d'ajudar el nostre amic Héctor. I d'ajudar a Héctor. Que per això estem els amics així. Que soc molt endogàmic. Jo, no, com és? Molt egoista, però la forma actua. Egocèntric, això. Anem. Un panetone, Héctor. Un panetone és com una magdalena gegant, una magdalena enorme... Vale. Així no allarga i que és, tu talles i queden com supertrosacos. Ah, sí. I que, no sé, sols m'inspira... Com un biscuit gegant. Sí, sols m'inspira pa sucar o en algo. Com un biscuit gegant. Sucar o en xocolata o algo. Com un biscuit. Un biscuit, sí, un biscuit, perquè un biscuit. El bizcocho. Ah, tira més a biscuit. Vale, no és torta de llanda. No tira torta de llanda, tira a biscuit. Correcte. Quasi com un pan quemau. Hacia biscuit. Ah, però i no és pla, sinó que és com un... Com una magdalena aixegant, ho ha dit bé, Sebas. Una magdalena aixegant. M'agrada molt la imatge. O sea, que el panetone és algo així com una supermuffin. Sí, però és que la sap diferent i té els seus sabors peculiars. I és un postre, i entenc que és un postre molt de Nadal. Sí, o des de juny, és com un dolç. Sí, i està farcit de figues. Sí. Sí? Sí. Normalment o alguns van farcits. Sí, altres, sí, no? Sí, no. Són de figues, és de figues. Que, clar, és que a veure, jo plantejava això perquè figues? És que jo no figues? Hem dit, a veure, jo no sóc un sibarita, sí, no, les figues de
Jeje, yo no me echo Montefiores. Sí. Les figues este... Les pases, tío. Ah, es que yo... Figues pases y Anous. A mí les pases me agrada. Exacto. Anous también. Creo que también. Ni aunque sí. Ni les tortes de panses y Anous. Es que... Vale, claro. Es que en la oblea vais, ¿eh? Se vas. En el cuerpo de Cristo vais, ¿eh? Es que este mes biscuit. No proscuit, de proscuito. Es que yo te donaría ejemplos de panetone, pero es que yo no menche, ¿vale? Yo no menche porque a mí... Yo soy de panetone, no. Panetones, vale, ¿no? Panetones no, porque yo no voy a echar en nada, le echen, se torna loca en los panetones. ¿Qué dios, Sebas? ¿Panetones sí? Panetones. O panetones no. Panetones para tú. Pero para eso yo, panetones sí o panetones no. Porque ni a Montachen, que es molde panetones, el otro día me paraban de un panetone que costaba 25 euros. Y yo digo, sí. Pero ese panetone, ¿pero qué pasa en ese panetone, tío? Tío. No es que el fan en una pastelería de Francia. Y digo, tío, 25 euros en un panetone. ¿Qué ve caminante el panetone desde Francia o qué? ¿Panetones sí o panetones no? No sé, ¿qué digao? Panetones, que panetone me fa gracia, boreo, y eso, y tastaro, pues no, no. Pero en ta casa ni a panetone. No, no la, alguna vez, porque esa moda y tal, pues, de, pues se regala y ni han regalos que son panetones, y pues bueno, que está a ver, yo qué sé, preferís una torta y anda una coca de panses ya no, pues, hombre, va, por y tan, favor. Yo también. Una, bueno, coquete, no. Coquete, bueno. Chicotete de armela. Y de cacao, wow, no le pegaré. No, pero eso es un otro rollo. No, pero sí, puede ser. Pero de fet es salat, lo que acabas de decir. Preferís una magdalena. ¿Y vos agraden los pasteles de boniato? A mí m'agraden, no es que me torne, no es el dolç que més m'agrada, perquè però m'agraden. Això sí que és Nadal, eh? No? Sí. Ma mare sempre sí. Compra pastel. Bueno, ara n'hi ha un torro, que meus pares l'altre dia anaven a agafar torro de casinos d'un puesto en concret. De casino, l'altre dia m'ha comprat jo amb el garrapinyaes. Uxi, a mi m'agraden algunes coses de Nadal. No soc molt igual tant de no sé, molt de merdes ni molt de dolços, però ostres, unes ametlletes garrapinyades, que bones, claro. Unes castanyetes torrades, castanyetes... A mi els dolços de Nadal sí que m'agraden més. A mi me solen agradar, polvorons, el polvoró m'agrada, els turrons, els pequibons, els bombons, Jo, vale, però igual, estem així fent-se la boca. Jo dic panetone no, perquè tampoc és algo que en casa s'ha menjat molt. Però l'has tastat, aleshores? Algo fresquet, xela, sí que saps lo que és, sé no? Lo que és, suposo que igual l'he tastat en algun moment, però me faig una imatge de lo que pot ser. No, ma casa, pues algo de fruta de temporada o algún chelaet o algún torró, si n'hi ha algo de forn, aixina de pastisseria guai, pues de postre, això. Però el panetone, la veritat és que no l'havia vist. Com, per tant, diré no, també. Panetone, no. Panetone, no. Molt bé, pues ja ho sabeu, no. En l'excusat no som de panetones. No som de panetones. Vale. Gràcies, Emilio, no per volia, la consulta. No volia jo així dividir el món, però... Se n'ha anat al tema dolços de Nadal. Sí. Pastissers de moniato. I tenien que haver-se-lo preparat, perquè tema dolços de Nadal dona pa un programa sencer, eh? Sí, bueno, però així no queda bé. Ja, sí. Però així Nadal ja contarem més i coses. I m'agrada lo de... Perdoneu que incidís que hi ha un poquet per banda. El pastissers de moniato, que volia dir algo, que és que de xicotet, ni fu ni fa, tal, ho he com descobert fa poc, aquests últims anys, i la veritat és que si se fan en gràcia, estigueu oberts, que no se tira ningú a la basura, està molt bo. És un mosset del cel. Tu, i antes de minxar-te-lo, li pegues un beset, i després, mosset. Mosset del boniato. Moltes gràcies, Emilio. Tirem de la cadena o què? Sí, tirem de la cadena, val? Tirem de la cadena! Bam! La secció de l'excusat. Sí, seguim en el consultori, però esta vegada el consultori es tracta d'algo més personal. Anem a fer com una subsecció dins d'esta subsecció i és propòsits d'any nou. Propòsits d'any nou? És especial per Nadal. Val, i això consisteix en que dins del consultori anem a clavar això aixina en cullereta i és propòsits d'any nou, que ja ho hem dit. I no sé, que me comenteu què penseu d'això, què feu. Jo és que tinc una tècnica peculiar. Ah, vale, ara mos la contaràs. Tu què penses, Emilio, d'això? Jo és que, saps què? És que tu me preguntes això ara i a mi encara em pareix pronte. Perquè encara queda una setmana... Que cabró, tio. Ja, però encara queda una setmana d'any, saps? I és que com jo això no ho perd de vista tan fàcilment, saps? Vius dia a dia. I jo sempre he sigut un poc de fer les coses el dia d'abans. Vivo addicte al dia, clar. Aleshores, jo crec que fins al 31 no crec que m'assente a pensar en els propòsits de l'any següent, saps? Suposo que aquest dia pensaré, a veure, a mi què em vindria bé per demà? Què em faria falta demà ja? I diria, doncs bueno, doncs això...
Claro. Encara te queda temps, home, tu tranquil. No vull anticipar, no vull anticipar. Tinc algunes idees, però no vull posar-me massa pressió, saps? No te fiques presses ni pressió ni res. Bueno, bueno, en la calma. M'agrada la teva forma de veure-ho, Emilio, perquè jo penso també un poc així. I jo vaig a dir una cosa per trencar una llança en contra de tot això dels propòsits, vale? Pareu atenció. Els desitjos i els propòsits moltes vegades són allò que ens provoca infelicitat, vale? Així que moltes vegades és millor no tindre'ls i simplement viure, no? I deixar que les coses passen. Que, home, que un ha de tindre motivacions i uns objectius a curt plaç, no? Però aneu a espai amb els desitjos i els propòsits, que després venen les frustracions, després venen les crisis i després venen els plors, eh? Venen els plors. I que no tinc allò que dir-vos, ja te ho havia dit, vale? Així que desitjos i propòsits, no. Hòstia, tu, el tio Héctor o el Grinch? No, però dir feliç any nou no està renyit en que no tingues propòsits i desitjos, no? Bueno, sí que és un desig, feliç any nou, és una forma... Bueno, és una forma, una mentalitat un poquet... Però bueno, m'agrada com penses i vaig a repetir el que digui la setmana persiana... La setmana persona. La setmana persiana. La setmana persiana. El que digui la setmana persiana, val? Eres molt intel·ligent, Héctor, i ho demostres en aquestes actuacions. Sí, sí. Me ruborices. I m'ha agradat molt sentir-vos, els dos, val? I res, comentar-vos la meva tècnica. Com és la teva xua? La meva xua tècnica en balbussament. La teua 13-14. Jo treballo a so dels propòsits cada lustre. És aixina, tu t'organitzes a 5 anys, te finances, és com en els bancs, tu agarres això, mínim interessos, saps? Mira que curiós. Perquè, claro, i vas a ir a poc a poc. Desitjos a llarg termini. Correcte. Per no tindre tanta pressió, veritat, Sebas? Exacte, i t'agarres el propòsit a 5 anys. I guanyes en salut, veritat, Sebas? Tu vius més tranquil. Jo, a propòsit, financiat a 5 anys, visc... Pues mira, això sí que t'ho comprava, Sebas. Això com a propòsit a 5 anys vista me pareix interessant. Clar, i ja no t'agobies. No, perquè saps que per el camí van a passar-te a 3 coses... I que, escolta, que són 5 anys perquè la vida te vaig aportant. Per atendre a tot i aprofitar les oportunitats. Molt bé. I que si te pilla el Covid i te mata, doncs ja no són 5, són menys. No és per res, però portem un parell de programes en unes reflexions molt interessants. És que igual este any loco... Quasi filosòfic, este diria. Este any boig pot ser, ens ha fet reflexionar molt. I ser un poc més existencials. Per què? Perquè hem viscut moltes coses que ens han recordat que estem vius... I encara i tot volem més. Volem més. Perquè estem hàbits. Hàbits d'aventures. Hàbits d'aventures. Hàbits, segur que en valencià estarà bé. Hàbits, sí. Hàbits. Sí, jo dic que sí. A mi me sona bé. A mi me sona bé. És que li he dit a Emilio que a partir d'ara utilitza aquest comodí. A mi me sona bé. Que no sàpiga si... A mi me sona bé. Que moltes vegades està ben dit tot el que dubtes. A mi me sona bé. Però quan la fiques igualment dius, a mi me sona bé. I així anar a la policia del valencià que no te diga res. Te dirà, a mi no me sona bé, a mi me sona bé. La policènia del valencià. A mi no em sembla bé. Bueno, ara sí, fins així el consultori. Sí, fins així el consultori, no sé, res més a dir. Voleu dir algun propòsit o alguna història? No, sí, que se proposem... No, ho deixem per la següent. Tinc una cosa que dir i la deixo per la següent. Ah, molt bé, perdoneu. Doncs anem a tancar... El consultori! Adiós, adiós, adiós!